Som-hi, sisplau. Molt bé. Sí. Dir dos o tres paraules, que sigui per nosaltres mateixos, perquè, en fi, per l'Ajuntament és un orgull poder reflectir sobre un paper, és a dir, sobre un conveni que queda escrit la col·laboració amb una entitat com Justícia i Pau, que té una tradició absolutament acreditada a la nostra ciutat, en favor d'uns valors que l'Ajuntament comparteix plenament. De col·laboració ho hem centrat en un tema de les jornades que feu i tot el treball que feu per difondre el treball en la situació d'Àfrica. És un dels camps que com l'Ajuntament de Barcelona, amb els camps de solidaritat, hi volem anar entrant perquè tradicionalment sempre hem sigut molt americallatins. Hi ha una feina que fa Justícia i Pau de difondre aquestes qüestions, el tema del comerç just i el tema d'aquestes xerrades de sensibilització que setmanalment o periòdicament, no sé com és, les fem, no? Mantenim una sèrie d'actes supercordials i constants a l'Ajuntament i és evidentment, a part d'aquesta referència que ha fet en Manel a la nostra celebració que fa raó, perquè és un lloc tan memorable com Saló de Cent, doncs és una manera de fer quallar sobre el paper aquesta col·laboració.